col·loqui en la posició. Estem preparats per escoltar? Ho deien que dono una atenció final de vida, eutanàsia i el dol. I en tots aquests tallers em baso poc en teoria. Em baso poc en ja sigui un estat de malaltia avançada, un final de vida, que té les seves pors. Quan tu estàs escoltant aquella emoció, el que et genera, que se't comença a remoure, comences a veure les teves pors, comences a veure els teus neguits, comences a veure't internament. I si això no ho has estat al llarg de la vida, com a persones i com a professionals, per saber com poder escoltar, com pautes, com fins i tot canvis posturals. Jo he vist en situacions canvis posturals i estem acompanyant. I així com quan una dona està parint, sovint no necessita que li diguin gaire res, però sí fer-la sentir segura i tranquil·la. Quan algú se'n va, el que vol és sentir-se segur. Les nostres competències hauríem d'estar formats per això. Imagina que preciosa, per què? Doncs per posar el tema de la mort sobre la taula. Ja no només l'eutanàsia, sinó tot el tema de final de vida, com ho atenem des de nivell personal, a nivell professional, a nivell d'equips, a nivell institucional, de planificar, de posar límits a les intervencions. A nivell, tots sabem que com que neguem la mort, en molts àmbits, el que fem és fer. I arriba un punt